El fred torna a colpejar l'agricultura valenciana. A les gelades del passat mes de desembre es sumen ara les dels últims dies. La intensa onada de fred al territori valencià ha causat ja pèrdues al camp de prop de 65 milions d'euros. Així ho ha assegurat l'Associació Valenciana d'Agricultors a un comunicat. Amb tot assenyalen que es tracta d'una valoració provisional, ja que haurà d'esperar l'evolució dels cultius en els pròxims dies. D'esta quantia, 62 milions d'euros corresponen a danys en la citricultura, sent les varietats més afectades la Navellane, Valencialate, Hortanique i Nadorcot. En el cas de les hortalisses molt castigades ja el passat mes de desembre per les baixes temperatures, la quantia dels danys es situa al voltant dels 2,4 milions d'euros, sent les carxofes, cols i encisams els més perjudicats. En tot cas, i a pesar de la intensitat del fred, prop d'1 milió de tones de cítric s'ha salvat dels efectes de les gelades, el que permetrà que els mercats no queden desabastits. Ara bé, des de les organitzacions agràries demanen responsabilitat als agricultors i que no recolecten fruita o verdura que estiga danyada per el fred. En aquest sentit, la Unió de Llauradors ha demanat a la Conselleria que incrementi el nombre d'inspeccions en magatzems per tal d'evitar que puguen comercialitzar-se els productes afectats per les gelades, ja que darrere d'això estaria l'interès d'alguns comerços d'intentar dramatitzar l'estat de la campanya i tirar a la baixa els preus per als productors quan ara es troben repuntant i hi ha més animació compradora. Així mateix, Abasaja ha informat de que té previst sol·licitar una reunió amb les administracions per a determinar l'abast dels danys ocasionats per aquestes últimes gelades i analitzar la possibilitat de demanar ajudes especials per tal d'atenuar l'impacte d'aquells danys no coberts per el seguro, com ara la incidència sobre l'arbrat. D'ahir que anuncie que demanarà rebaixes fiscals per als afectats. Per la seva part, la Unió de Llauradors ha sol·licitat a la Conselleria la posada en marxa d'una comissió de seguiment amb les organitzacions agràries i cooperatives per tal d'analitzar l'evolució de les gelades a la comunitat. En aquest sentit, asseguren que demanaran ajudes en la mateixa línia de les aprovades per les fortes gelades del 2005, entre elles suports directes per la pèrdua de producció, així com préstecs amb interessos bonificats.